la Diputació de València ha convertit Gandia en capital de la identitat valenciana. A la Casa de la Marquesa s'ha inaugurat Memòria de la Modernitat, l'exposició itinerant impulsada pel president Jorge Rodríguez, que mostra les joies artístiques d'una institució amb 2 segles d'història. Estaven els fons propis de la Diputació, estaven en els magasins i no hi havia manera que ells atreguin. És la primera volta que se fa una exposició d'aquest tipus des de fa 12 anys que tenim el patrimoni. No? Un centenar d'obres de Sorolla, Pinazo, Ferrandiz o Carmen Calvo que deixen constància de la modernitat de la corporació que, entre altres avanços, es va anticipar al que avui serien les beques Erasmus i va concedir a les dones artistes el mateix protagonisme que als homes. Entre les novetats que es poden veure a Gandia destaca el quadre L'intrus d'Equip Crònica, referent en el pop art a nivell europeu. Més de 25.000 persones han passat per les 2 primeres edicions a Requena i Alcira. L'objectiu és acostar als pobles estos tresors que són patrimoni de la Diputació. Traure la cultura i l'art al carrer, dir-li a la ciutadania que és el seu patrimoni i portar-la al territori, també molt important, perquè la Diputació podia haver fet aquest exercici que ha fet en altres ocasions, de quedar-se a la capital, al Cap i Casal, i, sin embargo, ha volgut portar-ho al territori amb una forma molt clara de dir-li a la gent que això és seu. En paral·lel a Memòria de la Modernitat, els veïns de la Safor podran descobrir la història i els serveis que presta la institució en la mostra Coneix la Diputació. Les 2 exposicions es podran veure fins al mes d'agost, moment en què faran les maletes i es traslladaran a Ontinyent.